Constantí ha destapat aquest matí la placa commemorativa dels 100 anys de l'escola pública al municipi que celebra just aquest dilluns 20 de gener. Un segle de vida de les escoles velles que també recorda ara a través de l'òptica fotogràfica amb un recull d'imatges històriques que es pot veure a la plaça que du el mateix nom. La inauguració de la placa i de l'exposició ha anat a càrrec dels regidors del consistori, el director dels serveis territorials d'ensenyament i la comunitat educativa del centre. En els parlaments s'ha destacat la importància de l'escola al municipi i també s'ha recordat com va ser aquell primer dia de l'obertura. Tot plegat s'ha fet després de l'ofici solemne en honor a Sant Sebastià i la benedicció de les coques. La festa del centenari de l'escola pública també ha comptat amb el ball de lluïment dels elements del seguici festiu.